Bé, bona nit. Moltes gràcies per ser aquí. Bueno, ha tornat a quedar el teatre una mica petit. Bueno, sentim que alguns s'hagin de posar allà al fons. Bé, des d'Actiu 21 us volem donar les gràcies. Siguem conscients que després hi ha un partit i per algú pot ser complicat de combinar. Però bé, si els sembla, faig una breu explicació de la nostra entitat. De res, dos minuts. Els presento Santiago Niño, que suposo que molts ja coneixeran, i ja comencem la conferència. Actiu 21 som una organització sense ànim de lucre. Ara mateix som una secció juvenil de Grup Vitraris, una entitat d'aquí del poble, que ens basem en projectes amb l'objectiu de millorar la nostra societat. Aquest és el gran objectiu, el principal objectiu que tenim. Bueno, per què en projectes? Doncs? Perquè en aquest sentit érem un grup d'amics, som sis, molt utòpics, i bueno, la nostra manera de pensar era que un projecte és l'estructuració d'una idea. I quan tens el projecte, és a dir, l'estructuració de l'idea, només s'ha d'implementar, i aquí ja tens l'idea feta realitat. Per això utilitzem projectes que nosaltres indiquem freelance projects, que són projectes lliures, amb un equip, amb un director del projecte, i en aquest cas, en aquest marc, el situo a la conferència d'avui. El context seria d'una ronda de conferències per mirar de qüestionar el sistema en què estem vivint, econòmic i social, el sistema capitalista. I bé, a partir d'aquí, el senyor Santiago Niño ens farà una breu explicació de mitja horeta, tres quarts, i després ja tindran un torn obert de paraules per les preguntes, que és el que poder realment interessa. No m'allargo més. Santiago Niño Becerra és un professor d'estructura, catedràtic d'estructura econòmica a la Universitat Ramon Llull. Havia estat treballant, si no m'equivoco, també en alguns com a directiu de diverses empreses del sector siderúrgic, i suposo que molts de vostès el coneixeran perquè aproximadament cap al 2006 ja va fer algunes prediccions del que més endavant ha sigut la crisi que ens hem trobat ara. En el seu moment criticat, però que sembla que el temps li està donant la raó. Els hi faig una mica d'hostessa. Allà a l'entrada tenen un pot de donatius, al ser una entitat sense ànim de lucre, bàsicament ens en sortim amb el que se'ns dona. I després tenen també els llibres, que suposo que molts de vostès han vist, els llibres del senyor Santiago Niño. El primer, el crash del 2010, i el que el 2011 ha tret, Massa allà del crash, doncs allà el podran comprar. I bé, ja us deixo amb Santiago Niño Becerra. Gràcies. Hola, bona tarda, se sent? No? Ara, se sent, sí? Vale. Bueno, bona tarda, com ha dit el senyor davant, el que faré serà parlar durant mitja hora, aproximadament, més que res per centrar una sèrie de temes, i a partir d'aquí que sigui una mena com de porta al diàleg, que jo penso que és el més important, el més interessant, és a dir, el diàleg, les preguntes i que es puguin fer després. Bé, el que no saps d'aquesta crisi, aquest títol no és meu, vull dir, aquest títol no sé qui el va posar, el senyor davant, suposo, o l'Àngel, però realment trobo que és un títol molt ben buscat, realment. Realment crec que sí. És a dir, d'alguna manera l'estructuració que he fet de l'exposició és per intentar esbrinar punts, matisos, que normalment queden amagats perquè els polítics, que són els que ens donen la informació independentment del color que tinguin, habitualment no expliquen les coses.
Bé, el primer que hem de partir de la base és que aquesta crisi que estem patint és una crisi molt especial. És a dir, no és una crisi com, per exemple, la recessió de l'any 2000 o la del 93, després de les Olimpíades, o la del 87, o la del 73, o la del 62. Aquesta és diferent. O sigui, és una crisi sistèmica, una crisi que es produeix quan el model econòmic, és a dir, quan la forma com es fan les coses s'esgota. Aquesta crisi, per exemple, és molt semblant a la del 29, o la del 1873, o la del 1820, o la del 1599. És a dir, són crisis molt, molt fortes. Crisis que es produeixen molt de tard en tard perquè es tenen de donar una sèrie de circumstàncies perquè es posin en fase una sèrie de circumstàncies i que portin aquest esgotament del model. Bé, mirin, amb aquest gràfic tenim el creixement del PIB dels països més desenvolupats des del 1950 fins a l'any 1973. No surt això, però bueno, ja els hi dic jo, fins a l'any 1973. Bé, per què des de l'any 1950? Perquè el model que hem tingut nosaltres fins ara, i que de fet encara tenim, és el que es va posar en marxa quan es va esgotar el model anterior, és a dir, el model que es va esgotar amb la depressió dels anys 30, que va començar amb el crash del 29. És a dir, es produeix un esgotament, un crash, una crisi, que s'acaba a finals dels anys 40 i es posa en marxa un model nou, que ha sigut el que hem tingut ara i que ara ha entrat en crisi. Bé, fixin-se de que el període 1950-1973 el creixement és realment molt sòlid. És a dir, agafant com a índex 100 el PIB dels països desenvolupats al 1950, quan arriba a l'any 1973 és pràcticament 290. És a dir, ha sigut un creixement realment, com dèiem, molt potent, molt sòlid. Fixin-se també de que la curva és realment molt uniforme. És a dir, això és el que diuen los años dorados. És a dir, és un creixement real. És cert que en uns països va ser més sòlid que en uns altres, és veritat, però bueno, en general va ser un període realment molt, molt maco. Bé, aquí tenim el mateix, el creixement dels països més desenvolupats des de 1973 a l'any 2011, és a dir, fins a l'any passat. Bueno, d'entrada, el que estem veient és que s'ha crescut molt menys, és a dir, agafant com a índex 100 el 1973, només s'ha crescut fins a 230, és a dir, s'ha crescut menys que en el període anterior. Per altra banda, el creixement no ha sigut sòlid i uniforme, sinó que ha sigut realment amb alts i baixos. És a dir, ja a partir de l'any 1973, algú va canviar. Què és el que va canviar? Bàsicament va canviar una cosa, i tots recordarem l'any 1973, el període 73-79, la crisi del petroli i de les matèries primeres. És a dir, fins llavors es creia que el petroli era inagotable i a un preu molt barat, i això després es va veure que no era així. Això, evidentment, va tenir unes conseqüències importants. Bé, aquí tenim l'evolució del PIB del món, de tot el món, PIB mundo. El que dèiem abans, entre 1950 i 1973 un creixement molt sòlid, d'un 5%, realment és un creixement espectacular. 1973 es produeix un daltavall i baixa a un 3%, que no està mal, però evidentment no és el mateix. I en l'estudi que hem fet s'arriba a la conclusió de que el 2010 es produeix un altre daltavall i a partir d'aquí, durant 10 anys, creixem amb un interval que oscil·la entre el més 2,6% i el menys 0,5%, amb un creixement mig entre el 1 i l'1,3%. Això realment és molt, molt, molt poc. És molt poc. Aquest d'aquí, el període 2010-2020, seria el període de crisi real, de crisi important, equivalent
equivalent al període 1930-1938. Equivalent. Sí? Torno a dir, és una baixada realment molt, molt important. Bé, agafant si volessin fer una foto del que ha sigut el nostre model fins ara, això ho podríem, aquesta foto la podríem resumir en quatre grans apartats. I per favor, no és una crítica, perquè ens ha anat molt bé, és a dir, ara podem dir que malament estem, sí, però recordem que hem estat molt bé. Llavors, clar, a toro pasado tot és molt fàcil, no? Bé, per una banda, el nostre model ha crescut a base al crèdit, a base a l'endeutament. De fet, els salaris reals a Espanya, per exemple, a Espanya, de mitja, entre 1997 i el 2007 només van créixer un 0,7%, realment molt poc. I el consum es va disparar. Per què? Perquè a tothom li van donar un crèdit. Un crèdit, a més, pràcticament il·limitat. És a dir, aquest creixement basat en el consum ha sigut a base de crèdit. Què és el que ha passat? Quan aquesta capacitat d'endeutament s'ha esgotat, adiós. Per altra banda, el nostre model ha sigut un model que ha utilitzat molt malament els recursos. És a dir, l'important era produir perquè la gent pogués consumir, s'ha arribat a un excés de capacitat productiva molt important, això ha portat a una competència molt, molt forta, de fet els preus mitjos dels productes, parlo de productes manufacturats, no estic parlant de menjar ara, s'han enfonsat, però clar, la conseqüència quina ha sigut? Un ús de recursos molt, molt dolent, és a dir, una productivitat, parlant tècnicament, una productivitat molt baixa en l'ús de recursos. Per altra banda, com la productivitat ha anat incrementant-se a mida que es volia intentar buscar una competitivitat més elevada, això que ha posat sobre la taula? Ha posat sobre la taula una...